Clàudia Aliach, clarinet de Salamanca, i Anna Gavilán, oboè de Córdoba, són les flamants guanyadores del primer concurs de joves intèrprets de la Llosa de Ranes en la modalitat A i B, respectivament, de la categoria Ben Fusta, que s'ha celebrat el passat cap de setmana. La més menuda s'emporta un premi de 400 euros en material musical, mentre que la segona s'emporta 500 euros en metàl·lic. Estudio en Salamanca, en el conservatorio, con Carmen Domínguez Antón. Doy lenguaje musical con Noé Blanco. Estudio banda con Alejandro Sancho y Manuel Gran. Esta xiqueta porta 3 anys tocant una hora cada dia, estudia al conservatori i és la primera vegada que concursa. El seu futur encara és incert, però ella vol dedicar-se a l'ensenyament del clarinet. L'altra guanyadora està a punt de passar al curs 5è del conservatori i es va enamorar de l'oboè en un viatge en cotxe. Todo empezó desde que era muy chica, que yo quería flauta travesera y resulta que yo estaba yendo para Galicia y mis padres me pusieron un CD para que me durmiera. Me pusieron la de Gabriel's Oboe, que es de la película de La Misión, y pues nada, en vez de dormirme, pues a mí me gustó. Desde entonces, pues aquí estoy. Esta jove cordobesa està dedicant-se a presentar-se a concursos, obtenint així experiència sobre l'escenari. Últimamente hago muchos concursos y mi profesora cree que es una forma buena de hacer unas bases y he venido. Hice uno que se llama Melómano, que es a nivel de España. Pasé la fase de mi conservatorio, pasé la fase de Andalucía y pues ya me quedé en Madrid, que fue la final. En la modalitat A de Ben Fusta es presentaren 50 joves d'entre 13 i 16 anys, 8 d'ells de les nostres comarques, de pobles com Quatretonda, Ràfol de Salem, Albaida, Bocairent, Rotglà i Corberà i Llanera de Ranes, però només Paula Valdrés, de Rotglà i Corberà, ha aconseguit quedar tercera. La segona posició ha sigut per a Reinaldo Rojas, saxo de Caudete. El quart premi ha sigut per a Adriana Orts, flauta de Sueca. El cinquè premi ha sigut per a José Antonio Montero, clarinet d'Orihuela, i el 6è premi per a Laura Bravo, flauta de Ciudad Real. En la modalitat B de Ben Fusta es presentaren 13 xiquets menors de 12 anys, cap de les nostres comarques, així que el triomf estava clar que aniria a parar més enllà del nostre territori. El primer premi ha sigut per a Clàudia, mentre que Natàlia Gavilán, germana de la guanyadora de la modalitat A, ha quedat segona en el mateix instrument. El tercer premi ha recaigut en Alisa Cano, flauta de Ciudad Real. El quart ha sigut per a Luna Orts, clarinet de Màlaga. El cinquè premi per a Carmen Reina, clarinet d'Estivella, i el sisè premi per a Carolina Muñoz, clarinet d'Alacant. Ha hagut gent molt brillant, Després, ha hagut un nivell prou parejo, però han hagut, diguem que, 4 o 5 candidats que realment tenien un nivell molt interessant, i a més un nivell parejo a les edats. El perfil de concurs, la veritat és que hi ha de molt variats. La representació d'instruments ha sigut enorme. Aquest cap de setmana que he tingut la de Ben Fusta hi havia des de clarinets, saxos, flautes, oboes, fagot, ha sigut i d'arreu de tota la geografia espanyola, així que hi ha de tot. Este concurs, plantejat a l'Ajuntament per la Societat Musical del Poble i s'enganxa, promou valors culturals, però també aprofita per a promocionar un poble que acumula molts guardons musicals. Y a partir de ese primer momento en el que ens van donar esta oportunitat de posar en marxa un gran projecte, un gran concurs, l'Ajuntament es va posar a la disposició de la societat musical i en col·laboració també amb l'empresa S'Enganxa, que és la que ha fet possible també tota l'organització. Sense la societat musical, tots aquests actes, tots aquests events, tots els grans projectes que hem fet junts al llarg d'aquests anys no hauria sigut possible i la veritat tinc que dir que estem molt agraïts, molt orgullosos de la nostra societat musical i per supost de la gran banda que tinguem. El proper cap de setmana es disputaran les semifinals i la final de la categoria de vent metall, sent la final el diumenge per la vesprada.